Bueno, l'any passat l'Associació de Pastissers Professionals de Menorca i el Consell Insular es va dur a terme un concurs per trobar el dolç talaiòtic, no? Que consisteix en trobar el dolç que més s'aproximi a l'entorn natural que tenim aquí a Menorca, no? Com vivien els talaiòtics. I n'Aleix Canovas de Can Amaro va fer aquest dolç que avui provarem. Però és que antes te vull fer unes quantes preguntes. Realment poden saber el que menjaven els talaiòtics? Sí, podem conèixer una part del que menjaven. Sí. Ah, sí? Sí. I què menjaven? El que et segur és que no tenien una dieta tan variada com la nostra. Hem de pensar que aquesta gent eren pagesos, no? I sobretot menjaven els productes derivats dels animals que tenien, que bàsicament eren bens, cabres, vaques i porcs. Menjaven la carn d'aquests animals, també menjaven llet i productes derivats, i després també una altra part molt important de la seva dieta serien els cereals, perquè també sembraven cereals, i possiblement també algunes espècies de lleguminoses i algunes altres espècies de vegetals que poguessin conrear també o que poguessin recol·lectar. I això seria bàsicament el que menjaven. Curiosament, el que no menjaven pràcticament al llarg de la prehistòria no es consumeix és peix ni cap tipus d'aliment d'origen marí. Com és? No ho sabem ben bé. Possiblement les primeres comunitats que se senten aquí a Menorca no duen amb ells aquest costum, i això va ser una cosa que va perviure. Eren gent del camp, la seva economia estava totalment centrada en la producció agrícola i ramadera. I què t'anava a dir? També te volia demanar, quina diferència hi ha amb les construccions talaiòtiques d'aquí a les de, per exemple, Mallorca o de la resta de Balears? La prehistòria de les Balears té alguns trets en comú. És a dir, els primers éssers humans que s'instal·len aquí a Menorca i els que s'instal·len a Mallorca i també els que s'instal·len a les Pitiüses culturalment tenien bastants de lligams. Però després, a mesura que passa el temps, les característiques de cada illa fan que aquestes comunitats vagin agafant camins diferents. A Mallorca també tenim talaiots, també se desenvolupa la cultura talaiòtica, però amb unes característiques diferents. Els talaiots de Mallorca són diferents dels talaiots de Menorca, i ja sobretot durant el talaiòtic final, que és l'època que aquí es construeixen els recintes de taula i les cases en pati central, és quan trobam les diferències més grosses. A Mallorca, per exemple, no hi ha recintes de taula. I per tu, perquè clar, han dit que en 700 metres quadrats d'illa hi ha més de 1.500 jaciments, no? Quin per tu és els més característics, els més destacables? Quins diries? Mira, ja que som en aquesta banda de l'illa, jo en destacaria dos d'aquesta part. Un d'ells és Son Catlà, que és un dels poblats més grossos i a més conserva tota la murada que envoltava l'assentament, que allà a la murada hi ha col·locats alguns blocs de pedra realment impressionants de les tones que pesen. I un altre que destacaria també és el d'Escoll de Cala Morell, que és un poblat de navetes que està situat a un promontori que hi ha a la cala allà de Cala Morell i que està ben damunt la mar. Què te sembla si tastem el dolç que t'he duit? Jo no l'he provat mai encara, tu sí, tu ja l'has tastat, però el provam i me segueixes contant. Fantàstic. Vale?